right. Thank you very much, Christian, for this very interesting talk. And we'll move to closing the session, and it will be closed by Albert Castellanos, who is the Secretary General of the Economic Vice Presidency of the Generalitat de Catalunya. Albert, thank you. Molt bé, molt bon dia. Començo, com normalment no s'ha de començar, quan es vol ser breu, que és dient que, tenint en compte que aneu una mica retardats en el programa, intentaré ser breu i no allargar-me massa, però la veritat és que volia començar en primer lloc excusant, com ja ho ha fet, em sembla, el president de l'ACO, la presència del vicepresident, que avui per raons d'agenda política ha hagut de ser a Madrid i no li ha estat possible compartir aquesta celebració del 10è aniversari de l'ACO amb tots vosaltres, però que em consta que li hagués agradat moltíssim. Un aniversari, sens dubte, com el que estem celebrant avui, el 10è aniversari de l'ACO, és una molt bona ocasió, potser la millor, per fer una aturada en el camí i veure el que s'ha fet en una institució, en un govern, en qualsevol àmbit, i veure quins són els elements que potser han destacat més i que ens haurien de marcar quins són els nostres reptes futurs. I fer-ho també, en certa manera, amb una concepció que ens movem en un context cada vegada més complex. L'última ponència que parlava de com la privacitat està lligada més estretament del que ens pensem amb les polítiques de competència i concurrència, jo crec que ens ho demostra. Per tant, la forma de com celebrar aquest 10è aniversari, que és posar sobre la taula quins són els principals reptes en polítiques de defensa i de promoció de la competència en aquest acte que estem celebrant avui, demostra també una forma d'entendre com s'han de desenvolupar aquestes polítiques de promoció i de defensa, que han de ser avui més que mai de forma compartida, de forma oberta, adquirint el coneixement moltes vegades fora de l'organització. Per això vull agrair molt especialment als professionals, als acadèmics que avui ens han pogut acompanyar en aquesta celebració del 10è aniversari per compartir una estona amb nosaltres i sobretot també per compartir el seu coneixement. Thank you very much for coming. Muchas gracias por venir. Jo crec que l'acte d'avui hagués sigut molt, molt, molt diferent si no haguéssiu pogut ser presents. En segon lloc, un 10è aniversari també és un agraïment a la trajectòria, com deia, d'una institució que, com qualsevol organització, està feta de persones sense les quals difícilment l'ACO seria on és avui. En aquest sentit, seria una mica potser llarg anomenar el nom dels col·laboradors i dels treballadors que han passat per l'Autoritat Catalana de la Competència des de la seva creació, des del febrer del 2019, però sí que crec que és de justícia fer una menció específica als presidents i als directors que ha tingut l'autoritat, començant per l'Arjani Gibert, que a més ha tingut ocasió de participar en l'obertura d'aquesta jornada, com de l'actual president Marcel Coderch i dels directors que també han posat la seva contribució i el seu esforç en el progrés de l'autoritat, començant per la Cristina Pellicer, continuant pel Josep Ramon Dueso i acabant amb l'actual director Marc Realp, que crec que, diguéssim, de manera exemplar està demostrant no només el que pot fer l'ACO, sinó, diguéssim, convertint moltes d'aquestes potencialitats en realitats i en activitat present. Per fer aquesta clausura, que com us deia jo volia que fos breu, sí que volia fer una aproximació una mica personal i per tant dir-vos també en nom del govern quina o com es podria sintetitzar aquests 10 anys de l'Autoritat Catalana per la Competència i per tant, en certa manera, quins valors ha aportat l'autoritat al país. I aquest resum particular m'he permès fer-lo en 5 conceptes, en 5 valors que crec que
destaquen per sobre dels altres en el que ha estat l'aportació de la contribució de l'ACO a la millora de la qualitat institucional del país. El primer d'ells jo crec que és gairebé un valor fundacional, que és el valor de l'ambició. Sense ambició probablement no tindríem ni Autoritat Catalana de la Competència, perquè de fet un dels motius fundacionals de l'autoritat va ser exercir de forma plena, de forma màxima, fins al límit, les competències que ens donava el nou Estatut d'Autonomia que fou recentment aprovat i, per tant, sense ambició probablement no haguéssim estructurat l'ACO de la manera que tenim estructurada avui. Una ambició que ens porta, com us deia, a exercir les competències actuals al màxim i fins i tot a no renunciar a exercir noves competències que potencialment puguin ser delegades per part d'altres institucions. Una ambició, per tant, també competencial, una ambició de país que també es demostra amb l'activitat que ha desenvolupat l'ACO, és a dir, amb uns recursos humans, amb uns equips relativament limitats, l'ACO ha estat capaç de produir una quantitat de documents, d'informes, de notes, que jo crec que són molt lloables tenint en compte la limitació dels seus equips. Podríem donar moltes dades que apareixen a les memòries, però jo crec que 11 estudis sectorials o 34 documents d'avaluació de la regulació en només 3 anys acrediten precisament aquesta ambició de ser presents en molts dels debats, en molta de l'activitat regulatòria del govern. Una ambició quantitativa, però que també és qualitativa. Podem dir, jo crec, sense ruboritzar-nos i sense vergonya, que la qualitat dels documents que presenta l'ACO es converteixen en elements en el debat públic, elements d'interès, no només perquè es faci l'ACO, sinó perquè són d'una qualitat contrastada i així ho reconeix, diguéssim, el conjunt d'actors econòmics i socials. Per tant, una ambició que ha marcat aquests primers 10 anys des de la seva existència, no només en l'exercici de les competències que té reconegudes la Generalitat, sinó en la quantitat i la qualitat de documentació produïda, però que no s'entendria sense el segon dels valors que també volia posar sobre la taula, que és, podríem dir, la voluntat, o en certa manera la valentia, des de l'ACO, de voler participar en tots els debats públics rellevants sobre activitat regulatòria i polítiques econòmiques del govern. I parlo de valentia perquè, en certa manera, l'ACO, almenys el que hem vist en els últims anys i quan he tingut ocasió de veure més a prop la seva activitat, mai ha amagat el cap sota l'ala per complex, per difícil, per controvertit que fos un debat públic. A mi em ve al cap, i suposo que a molts de vosaltres us vindrà al cap, per exemple, el posicionament de l'ACO en el que ha estat l'activitat regulatòria del govern en matèria d'UTCs. Era un tema que no era fàcil, que tenia molts grups d'interès que pressionaven en un sentit i en un altre, i en aquest cas l'ACO no s'ha abstingut, malgrat la controvèrsia del debat, malgrat la complexitat del debat, d'aportar elements d'anàlisi, elements objectius en aquesta activitat regulatòria del govern, i prova que ho ha fet durant els últims anys és l'interès que han suscitat tots els seus informes. Jo crec que prova de la rellevància dels elements que l'ACO posa sobre la taula són, per exemple, aquestes 30.000 descàrregues que han tingut els seus documents en els últims 3 anys, prova no només de l'interès que han suscitat, sinó que es consideren elements de debat rellevants. Per tant, una ambició que és una ambició, diguéssim, que ha marcat l'organització des dels seus inicis, una valentia de no abstenir-se en els debats públics aportant evidències objectives i elements de reflexió al govern, i que hagués sigut molt difícil practicar-la, aquesta valentia, aquesta voluntat de participació en el debat públic, si no hi hagués també hagut una voluntat, no només per part de l'ACO, sinó per part del govern, d'actuar sempre amb independència, realitzant posicionaments, afirmacions que no sempre han estat coincidents o no sempre, fins i tot algunes vegades,
han estat còmodes per alguns departaments que han impulsat activitat regulatòria que des del punt de vista de l'autoritat era com a mínim criticable, matisable o fins i tot, en algun cas, reprovable. Per tant, l'exercici d'aquesta independència, que des del govern entenem que s'hauria de reforçar a través d'una nova llei que donés a l'ACO noves capacitats de gestionar els seus recursos humans o, per exemple, d'exercir la seva defensa jurídica a través d'una nova llei que li doni plena autonomia. Crec que en la pràctica, en aquests primers 10 anys, ja ha demostrat la vocació de ser-ho pels informes que ha posat sobre la taula i també perquè el govern del moment, en cada moment, ha entès que els posicionaments de l'ACO no només sabien o formaven part del joc institucional, sinó que fins i tot eren necessaris, en algun cas, per millorar la qualitat regulatòria del govern. Ambició des dels seus inicis, voluntat o valentia de participar en el conjunt de debats, encara que siguin políticament controvertits, actuar amb independència i fer-ho també de forma molt eficient. Fer-ho de forma molt eficient, com us deia, amb recursos públics limitats, però amb un impacte sobre els mercats, sobre l'activitat econòmica més que rellevant. I en aquest sentit, jo crec que sí que val la pena destacar, seguint metodologia de l'OCDE, quin és el retorn públic dels recursos que fiquem a l'ACO. I en aquest cas, jo crec que és més que destacable que per cada euro de pressupost que s'inverteix en l'ACO, la societat, el conjunt de l'economia del país, en veu, retornats més de 3 en forma de mercats més eficients, en forma de preus més baixos i en forma, en definitiva, d'un mercat més favorable als interessos del conjunt de consumidors. Juntament amb aquesta eficiència, i amb això sí que m'agradaria acabar, voldria destacar un últim valor, que jo crec que ha planat en l'exposició de l'últim ponent, de l'últim expert, però jo crec que també denota l'aportació de l'ACO a la política pública, que és que no només l'ACO ens ha ajudat a tenir mercats més eficients, mercats amb major concurrència, sinó que també l'ACO ha desenvolupat i està cridada a desenvolupar en els propers anys una funció social en els mercats. Abans parlàvem de protecció de dades, abans tinc entès que també heu fet una taula rodona sobre l'economia digital i els canvis que suposa en els nivells de competència dels mercats. Però quan parlem de funció social, precisament per aquests canvis disruptius que ens porten a una economia cada vegada més interconnectada, una economia més globalitzada, ens n'adonem, som més conscients que l'actual sistema econòmic, el capitalisme actual, per ser sostenible, demana combatre d'una manera més decidida, més proactiva, l'excessiu poder de mercat. Un poder de mercat que probablement actualment no té els mateixos determinants que fa 40 o 50 anys. Avui en dia, probablement, pel que hem vist, ens preocupa més el monopoli de les dades que no d'altres actius tangibles, d'actius físics, però decididament des de les administracions, des de les autoritats de competència, no només l'ACO, sinó el conjunt d'autoritats de competència, ens veiem obligats a actuar d'una forma molt més decidida per fer compatible un sistema de lliure mercat amb l'exercici d'una democràcia plena. Per tant, la promoció o les polítiques de promoció i defensa de la competència esdevenen un pilar fonamental del que alguns economistes, com per exemple Joseph Stiglitz, anomena el capitalisme progressista o el capitalisme inclusiu, capaç de combinar una lògica de lliure mercat amb l'exercici ple de la democràcia. És difícil imaginar-nos processos de concentració de poder, de concentració de mercat molt alts, amb una democràcia que equilibri poder públic amb poder econòmic. Per tant, tenim molta feina a fer en la mesura que aquest segle XXI és el segle XXI que realment consolidarà aquest traspàs a una economia plenament digital i que, per tant, ens posarà sobre la taula un repte que ja és present, però que cada vegada serà més urgent, de com fem front a aquests gegants tecnològics, a aquests gegants digitals,
que tenen un poder de mercat probablement molt més alt del que les institucions són capaços de regular. N'he mencionat 5, en podria haver mencionat molts més. És difícil resumir en 5 valors el que ha estat l'actuació d'una autoritat com l'ACO, però crec que són 5 valors que, més enllà de permetre'ns mirar amb satisfacció aquests 10 anys transcorreguts des del febrer del 2019, també m'agradaria que marquessin una mica les guies del que ha de ser el treball de l'autoritat, no en els propers 10 anys, sinó en els propers 20, 30, 40, 50 anys que tinguem ocasió de tenir l'ACO millorant la qualitat institucional del país. Per part del govern posarem les eines jurídiques, pressupostàries, que estiguin a l'alçada de tota aquesta ambició. Moltes gràcies.